És impossible que es torni a deixar veure. De veritat, ja són ganes d'anar contracorrent, ostres. On s'has vist que el teu candidat vulgui que et retiris de la lluita? Si se li acut aparèixer, l'estovarem entre tots, l'estovarem, entesos? Perdoneu-me, sisplau. Jo només vull ser conseller del rei, però jo no li vaig jurar lleialtat a Margaret. Perdoneu-me, sisplau, us ho suplico. Ara Margaret m'ignora completament i ja no tinc cap lloc on tornar. Quina barra, ets un traïdor. Només et disculpes perquè et convé. Com vols que et creguem? Espera't. És l'encarregat d'en Weki. Només ell pot decidir si el perdona. D'acord, com vulguis. Et perdono. Weki? Weki! Però abans ja t'ho he dit, Tu no et convertiràs en rei. No et fa res, suposo. No em molesta gens, perquè jo no volia ser rei, només volia ser conseller del rei. Llavors, quan Lino o en Cobacent siguin rei, els hi demanaré que et facin conseller. Moltes gràcies, moltes gràcies! Jo, en Yodagawa, canviaré la meva actitud i m'esforçaré tal com pugui per ajudar-te. Doncs jo no acabo de creure'm el del tot. Per cert, Tenko, què penses fer quan s'acabi aquesta lluita? Tornaràs al món celestial? No, a mi me'n van expulsar i ara sóc un fugitiu de la presó del món infernal. No hi puc tornar al món celestial. Llavors queda't aquí, Així estarem sempre junts. Ai. Estar sempre junts? Potser estaria bé. No tindria res de dolent passar uns quants dies fins que realment aparegui algun enemic amb qui en Kosuke necessités aquestes 9 estrelles. Durant aquests 100.000 anys he estat tot sol. Em sap greu per en Kosuke, però l'hauré d'enganyar. Si li dic que l'òrgan del despertar no funciona gaire bé, és possible que es resigni. Ai, què és aquest soroll? No es veu res. Kosuke! Ai! Kosuke! Perdona, Tenko, t'he despertat? És que si t'hagués deixat a casa i la meva germana t'arriba a veure, hauríem tingut un problema i t'he portat amb mi. Això és igual. Què feies? Encara no estàs del tot recuperat de les teves ferides. Em vas dir que la següent era d'equilibri, oi? Faig un entrenament especial perquè vull estar segur de superar-la. Saps què passa? Que vull fer-me fort el més aviat possible. Pel bé d'en Cobacent i de l'Inumaru. Kosuke, tu... Bé, Tenko, demà confio en tu. Bé, continuem l'entrenament especial. És veritat. Tens tota la raó. Perdona'm, Kosuke. He estat a punt de trair la persona que ha donat un sentit a la meva vida. Jo et faré més fort, Kosuke. Ja he viscut prou. Si haig de morir per tu, no em sap gens de greu. Estació Furin. En Hideyoshi arribarà d'un moment a l'altre. Quina mena de persona és aquest Hideyoshi que dieu? No ho sé. Té la llengua llarga i cara de mico. Yo-chan, què hi fas aquí? Dona, és que jo també tinc ganes de veure com és en Hideyoshi. A més, també dependrà d'ell que jo arribi a ser conseller del rei. Oh, per què feu aquests ulls de desconfiança? He canviat d'actitud, que consti. Ja, això és el que ell diu. Com dius? Però i en Weki? En Weki ha anat a fer la prova de les 9 estrelles a l'òrgan del despertar. Vols dir que ho hauria de fer, això? Què vols dir amb això? Què significa això? Què voleu que us digui?
Tenko es morirà? Què vols dir amb això? Ja ho heu sentit. Quan una bèstia celestial dona les 9 estrelles, el seu cos queda afeblit i es mor. No digueu que no ho sabíeu. Espera't un moment. Com pot ser? En Weki no me n'ha dit ni una paraula. No em diguis que ell tampoc no ho sap. L'haig d'aturar! Ah, és inútil. Un cop entrat a l'òrgan del despertar, no pot sentir res del que li diguin de fora. Doncs l'aturaré abans que entri, perquè si en Weki sabés que en Tenko es morirà perquè ell vol obtenir les estrelles, mai no es podria refer del disgust. Recuperar-se del disgust? Ui, quin mal! Ho sento, Kazumdena, estàs bé? Kazumdena? Ah, Hideyoshi. Mori. Perdona, ara tinc pressa. Espereu-se, sisplau! Bé, quan vulguis. Sí. Tenko, què tens? No, no passa res. Estàs preparat? Sí, sisplau. Ja pots començar. Molt bé, com les altres vegades tindràs una bèstia guia que t'explicarà la prova. Escolta-la amb atenció. Jo soc la bèstia guia de la fase de les 9 estrelles. Ara t'explicaré en què consisteix la prova que farem. Hem viscut moltes coses. Quan et vaig conèixer em vaig sentir com si no hagués estat tancat aquella pila d'anys al món infernal. Hem estat poc temps junts, però m'ho he passat molt bé, Kosuke. No sabíem que fossis una persona celestial de 6 estrelles que pogués fer servir la Raika. Sisplau, Tenko, no et moris. Per fi ha arribat l'hora. Penso ser-li útil fins al darrer moment. No me'n penedeixo. Tenko! I en Weki? En Kosuke ja és dins de la panxa. No, Tenko, treu en Weki! Si en Weki supera la fase de les 9 estrelles, tu et moriràs, oi? Vaja, us n'heu assabentat? Però ho sento molt. Ja ho tinc decidit. Digueu el que digueu, faré que en Weki tingui aquestes 9 estrelles. No pot ser.